El PSC de Viladecans ha clos la campanya electoral amb una festa per a petits i grans al Parc del Torrent Ballester. Globus, caramels, roses i animació infantil per finalitzar 15 dies de feina explicant la proposta socialista a la ciutadania de Viladecans. Hem participat amb moltes persones per elaborar aquest programa electoral. L'hem entregat a les portes de les escoles, amb les famílies, hem fet mítings, hem fet trobades, hem parlat amb més de 2.000 persones directament amb reunions, hem fet més de 7.000 trucades telefòniques també per parlar directament a través dels regidors amb la gent de Viladecans per explicar allò que volem fer. Per tant, hem fet una feina molt intensa d'explicar el que volem i d'explicar també allò que hem fet. El confeti ha donat pas a la presentació dels candidats del PSC que han acompanyat a l'escenari el cap de llista, Carles Ruiz. Ruiz ha fet un repàs del seu programa per al pròxim mandat i ha resumit les propostes dels socialistes amb una de sola, que tothom tingui oportunitats a Viladecans. El nostre projecte és continuant lluitant pels interessos de Viladecans, perquè importa, per allò que veritablement importa a la gent, que és millorar l'educació, millorar la xarxa de serveis socials i l'ajut a les famílies, millorar la formació ocupacional i la formació de les persones perquè puguin trobar feina i sobretot continuant buscant empreses, generant ocupació en el municipi, perquè les persones el que volen no són subsidis, sinó el que volen és treballar. Ruiz ha demanat el vot als assistents i ha assegurat que el PSC és la garantia que es continuï creant ocupació a Viladecans, invertint en ajudes per als que ho necessiten i en educació.